That's life. That's life. Benvinguts a Confitats que no confinats, un programa des de casa perquè no hi ha un altre remei. Soc el Marc i estem amb la Dúnia, amb el Joan Albert i amb el Pau. Vamos! Avui en públic. Vamos, avui en públic. I avui tindrem notícies d'actualitat amb el Mike Molina i els seus corresponsals. Com sempre, farem moltes seccions que ja veurem perquè encara no les sabem, perquè tot vindrà. Però abans tinc una pregunta per vosaltres, és si tinguéssiu el comodín de la llamada a la vostra vida, a quin famós trucaríeu? Pau? Quin famós trucaríem? Jo trucaria... A mi m'agradaria parlar algun dia amb el Woody Allen, perquè el Woody Allen, o sigui, és una persona que m'agrada molt i m'acabo de llegir el seu llibre i, joder, pues vull mantenir alguna conversa. Què passa? El problema seria que ell parla en anglès. I el meu anglès, doncs, diguem-ne que és bastant lamentable. Per tant, no ens entendríem i seria com una trucada una miqueta incòmoda. Millor no trucar a ningú, és igual. Dúnia? Jo trucaria al Tomàs Molina, tornar a parlar amb ell. Home, però si ja en parla també ell. Però bueno... Ja, però per demanar-li com està, com es troba, no sé. Bé, no, està bé. Que per cert després parlaràs d'ell. Joan Albert? Jo a Mariano Rajoy. Sí. Divertida seria. Sí, és que m'agradaria contestar-li amb frases absurdes i que fos una conversa molt loca de besugos. Però que per ell seria una conversa normal. Bueno, clar, ell m'entendria, clar. No és problema. Això. Jo Jim Carrey, però em passaria el mateix que el Pau, que no entendria res i al final seria... Ok, bye. Bueno, bye. us sembla si anem a Confinews? Vinga, som-hi. Gas. Confinews. Hola, sóc el Mike Molina, el vostre presentador sexy de les notícies. Avui han passat coses, cada dia passen coses i el Pau ha fet un amago de tos estranya i estem aquí per explicar-les, així que endavant, anem amb el corresponsal de Roquetes. Hola, corresponsal de Roquetes, que no està a Roquetes, està a Manresa. Hola, corresponsal de Manresa, endavant. Avui em poso les ulleres així perquè com vaig una mica estàtica perquè no se'm pengi la imatge. Sí. Vale, aviam. No us mentiré, totes les notícies que avui he intentat trobar eren molt tristes, vale? Perquè entre el que està passant als Estats Units amb el Trump i el Biden, que són més pesats que la hòstia, i el Covid, és molt difícil trobar una notícia fora d'aquest context. Però he trobat una que m'ha les vacunes, ojo, les vacunes, que van a tope. No, estan on fire. Ai. Bueno, he trobat una que m'ha semblat prou rellevant a programa, vale? I simplement, de moment, dic el que és el titular que diu: Ortega Smith llama Milhouse a Errejón por una protesta contra los cortes de luz y este le responde: aquí Torrente. Bueno, es veu que aquests bons homes, per lo que ve ser la xarxa social de Twitter, es van començar a tenir una petita baralla, enfrontament per no sé quina merda de les luces i tal, i saps? Coses d'aquestes, de factures, vaja. Entonces, doncs, es veu que van començar a tenir com una mena d'enfrontament per Twitter. Un moment que he perdut la notícia, se m'ha anat. I llavors, l'Ortega aquest va fer un tuit i al final li va acabar responent... Li va acabar responent algo sobre a ver, Milhouse, saps? Com te vendo l'alma. Te vendo l'alma. I l'altre li va respondre aquí Torrente. I no sé, bàsicament m'ha fet gràcia la notícia per com gestionen també, diguem, aquestes cosetes per lo que ve ser el món de Twitter, saps? Que és com... Ok. Joder, és que jo vull ser polític i posar-me a insultar amb uns altres així, tio. És que guai, no? Todo salido a pedir de Milhouse. Sí. Perfecte. Sí. I ja està, i fins aquí. Moltes gràcies, corresponsal de Manresa Roquetes. Passem a corresponsal de Tarragona. Hola, Joan Albert. Doncs, hola, jo he trobat llum a la foscor del cas aquest del Biden i Trump. O sigui, he trobat una notícia divertida dins d'això. Endavant. Diu així. El abogado es de RT. El millor diari. El abogado de Trump suda tinte para el cabello mientras habla del supuesto fraude electoral. Estava fent una roda de premsa i de sobte va passar això.
estava demanant un Happy Meal i això que li cau per aquí pel cabell no és sang, no és que algú li hagi donat un cop al cap en plan espavila, que les eleccions ja s'han acabat. No, és tinte del cabell. I n'hi ha una altra que encara és més divertida. A veure... Quan se n'adona que està Jesús. que està perdent Uau. tot el color del cabell. També et dic, pel cabell que té, no te'l pintis. No. Ja. Ja es veu que ets vell, No cal. no passa res, no ho amaguis. Exacte. I, Moltes aquesta- gràcies. Pau, com ja sabeu, jo les notícies Endavant. me les invento. Com ja sabeu, jo les notícies, això. Patític incendi en una fàbrica de carbó. Ahir al migdia, una fàbrica del polígon industrial de Martorell, on s'elaborava carbó per barbacoes, es va incendiar. L'incendi va començar a cremar carbó i va continuar cremant fins crear brasa. Ràpidament, dotacions de cunyats de tot el territori es van presentar allà per fer la major barbacoa de la història. Tenim diversos testimonis dels assistents. La veritat és que no tenen ni idea de com encendre la barbacoa. Si em deixessin fer a mi, una altra la cantaría. No, la verdad es que ha quedado guapo, la verdad, porque podemos venir con los colegas, la musiquita, la cerveza, los amigos, los gramillos de... Aquesta carn no val res. Tinc un amic que la pot aconseguir de la millor qualitat i a meitat de preu. Pues sí, hemos venido toda la familia, la abuela Rosa, el abuelo Domingo, mi hermano Javier, Marco, Rocío, Miriam, José Luis, Roberto, Andrea, Carlos, Maribel, Susana, Francisco... I nosaltres venim de Barcelona, no? I hem aprofitat per gaudir de l'aire lliure i passar el dia amb la família i... Jan, deixa això, Jan! Perdoneu, Jan! Y los primos, Fernando, Nicolás, Pablo, Jorge, Paula, Antonia, Germán, Ana María, Jesús, Cristina, Mari Carmen, Dolores, José, Rafael, Mateo, Ricardo y el pequeño Fermín. ¿Qué me había preguntado? Doncs això, que seguirem informant. Moltes gràcies. Jo tinc una notícia molt ràpida. Anuel, deixa la música. Anuel. Anuel, El Pare Noel! Sí. No, tio, Sí. Anuel, no sé. Anuel, Jo és que no l'escolto. El triple és el que fa. Aquest. L'Anuel. no? Ja està, no hi ha més. Però no hi ha notícia del per què la deixa i a què es va encaminar oralment. Seria divertit, no? En plan, Segurament. deixo la música perquè em vull fer carter. Sí. Seria increïble. T'imagines? Fer repartidor d'Amazon. Buah, és que seria increïble, I a I casa llavors teva. sí que seria el Pare Noel. És que no poden. Hòstia, increïble, I quan et dona el DNI, toma su paquet de brr. Bueno, L'altre dia em van portar un paquet, em va semblar increïble. Em van dir, ¿me regala el DNI? Perquè li digués, no lo el tengo número. yo. Em va dir, ¿me regala el DNI? I vaig quedar com, No, és meu. que maco. Però em va semblar molt maco, de fet. Bueno, maco. I li vaig Et dir volia que robar la ponia identitat. Et volia robar la identitat, maco tampoc era. Bueno, És em fa millor. gràcia més perquè l'Anuel és... La seva frase, el seu pseudònimo és real hasta la muerte. O sigui que si ell considera que s'ha de jubilar amb 20 i pico anys que té i que ja està, pues endavant. Pues ja està. Som-hi. Pues endavant. Dúnia, què ens I què portes sobre les campanades? Mireu quin gat més maco que està aquí dormint. Bueno, és que et va tan raro a l'internet que... Ja, ho sento. Però el Mira que veiem. m'he enxufat aquí un cable gordo, també, però no sé. M'he enxufat aquí un cable Papa gordo. que pagui més wifi. Vale, va, vinga, musiqueta. Vale. Vaig una mica carra perro, perquè no he passat uns dies a lo que ve ser la Cerdanya i no he tingut temps per idear en el meu cap una bona secció. Així que tiro de manta, vale? Tira. Tíralo todo, ja. Tira-te-la! Sí.
Sé que m'estic movent molt i potser estic aquí... Sí, és com... Ara tens el senyor Movistar anant amb la bici molt ràpid, però no arriba. No arriba la... Vale. El tema del que vull parlar és perquè durant aquests últims dies han començat a dir el que ve a ser les fases de desescalada aquesta que estem patint actualment, no? El que ve a ser que aquestes campanades ens les passarem a casa, tancats, amb toc de queda, sense poder sortir del nostre municipi i tranquil·lets mirant la tele. Aprofitant que estarem tranquil·lets mirant la tele, anuncio que vaig veure la notícia que us vaig passar i és que hi haurà aquí un plot twist de Tomàs Molina, Lil Dami i Senyor Chen presentant les campanades de TV3. Vale? Vamos. Todo. Sí. Des d'aquí li enviem un fort escalf al Tomàs Molina, un escalf al senyor Chen, que l'esperem veure d'aquí poc, i al Lil Dami, òbviament, li obrim els braços spoiler. també a que vingui. Sí, no? Spoiler. Programa. Supergratuït. Spoiler. Endavant. Vale, Vinga. llavors, jo, pensant en això de les campanades, vaig començar a rumiar els tipus de persones que hi ha quan comença el temps de menjar el que venen a ser les uves, vale? Castanyes. I les castanyetes. I em van venir unes 4 persones al cap que tiro pelante, perquè realment no les tinc molt ben pensades, però bueno, que surti el que hagi de sortir, no? Que surti! Sí. El número Com de 1 caca. que... Exacte. A mi em surt molt... Vale, però... El número 1 que he pensat és aquesta persona que mitja hora abans comença a treure el que és tota la pell del raïmet, que li treu les pepites, que se'l deixa així una mica trossejat, no vagi ser que se li quedi aquí i s'ennuegui. Algun Vale? I problema? el veus a tothom allà, amb les seves festetes, i en plan, vinga, bé, i l'altre en plan, un moment, que em queden 10 encara. Sí, seria el Marc. Algun problema? És molt Sí. difícil, Però a És veure... molt difícil però- disseccionar Però un raïm. aviam una cosa. Però tu et fots allà borratxo. la uva entero, però si és un totxaco, si com t'has de fotre 12 en 10 segons. Però a veure... Però és que sí, vull Home, dir, sense pelar i amb les pepites allà, tot cap a dintre. Tot cap a dins i tu guardes com un hàmster aquí, Clar, saps? sí. I després ja... I després tens matralleta, no? Després quan ja... sí. ¡Feliz año nuevo! A tota la gent que hi ha a la taula. Oh, això m'hagués encantat fer-ho un any. Vale, m'ho apunto. Després trobem aquella persona, que podria ser jo perfectament, que no s'entera de res quan comencen a haver-hi els quarts, quan són ja les campanades, quan ja potser ja s'han fet les 12 campanades i tu et penses que encara són els quarts i realment estàs allà, que comences a menjar i penses, me la suda, Doy que sigui fe. el que hagi de ser i... Doy fe de que No és m'entero de res, Saduni. no m'entero de res. Després hi ha aquell moment com una mica incòmode, no sé si a vosaltres us passa, en el fet de quan acabes de menjar el raïm i ja estàs a l'any nou, no? Al 2020, en aquest cas, quan el vam començar, que et quedes com, sí, bon any nou, que... Saps? Vull dir, aquella interacció d'eufòria amb la gent que estàs al teu voltant, que no saps molt bé com celebrar-ho, saps? Perquè és en plan, fa com 10 segons estàvem aquí preparats per menjar-nos el raïm i ara ja hem d'estar amb una eufòria en plan, i tothom s'abraça i tu potser et quedes sol perquè ningú t'està abraçant a tu, perquè clar, vull dir, no què? No. És veritat. Que de l'eufòria morreges a la teva iaia, saps? Hola, tio, però... Hola, no, iaia! Però vull dir... Però aquí... O sigui, és molt difícil entendre a la gent amb 12 uves a la boca bon any nou. O sigui, normalment no entens una puta merda. Escoltes veus i de gent dient coses, però realment bon any nou no ho sé. M'has insultat? Jo tinc un dubte sobre això. Vosaltres, el cap d'any passat, portàveu roba interior vermella? Jo Jo no portava roba interior. Doncs així ha anat el 2020. Me cago en Vamos. la puta, és veritat. És que Mira que feu cada favor any de ho feia. comprar-ne. Cada any ho feia i aquest any no ho he fet. Tio, Marc. Tu sí? I no s'han de començar com amb molts rituals, o jo amb el peu dret, Sí, amb en l'anell plan, dins de la... Saps? No Sí, sé. t'has de posar com un paper mig cremat a la sola de les... just que vols i... Sí, masturbar-te al balcó, també. Sí. Tota la vegada, Tota la vegada. Mirant els ulls del teu gat.
Hòstia. Però què està passant? On I know. Sí. Serpentines. Sí. La merda aquella que ningú sap tirar. Allò que fa... Ai, Ningú sap tirar-ho bé, tio. Sempre se'n queda un tros a la mà Fas així, i fa. o la merda que està de... que s'enrotlla, desenrotlla, que a vegades no va i no sent res i no es mou. sí, és veritat, realment els packs aquests de cap És lo millor del cap d'any. cutres, vull dir... És lo millor. No, són cutríssims, són aquella mena d'antifàs que també et poses Que se't trenca. treu la tira i se't... Sí. Sí, sí, Que mai, com- que te la poses Perfecte. i se't peta d'un cantó i te la poses així posada sobre el nas perquè s'aguanti. Sí, els gorritos Sí, sí. que també es peten. Sí. A mi m'agrada el moment aquest de llançar la serpentina, que ve com amb una rodona així, com si fos Celo, que fas així i llença la rodona. I li dona el bon gat, sí. Joder! Però que això no es tira així. Això es fa així. No, no. Doncs jo sempre No. ho he tirat també. Jo us estava parlant d'això abans. De què us riu, llavors? No, jo t'he entès. jo com- Ah, vale. Jo t'he entès. Però perquè sempre hi ha el típic que diu no, se fa així. I ja, tonto. Home, és que si fas així, a tomar por culo, tio. Va sencer. El I cap fa. de la iaia, tio. Que comencem bé l'any. Bueno, Sí. Dunya, I continuï, això, sí. llavors també trobem que no es pot acabar mai el que és el raïm, no? Que el veus allà amb molts problemes i mira que abans se l'ha pelat i s'ha tret El les putes Què? papitilles aquestes. com? Clar, el teu pare que està allà al costat escoltant-te i no sap de què estàs parlant, com, bueno, l'altre, que ja se l'ha pelat. Hòstia, Hola? hola. Hola! Bueno, Mireu quin cap! I la gent? Bueno, va, però això. I la gent que no es menja raïm? La Casitos. No, és que a mi el raïm no m'agrada, m'ho faig amb la Casitos o amb olives. Olives, hòstia. Després no m'estranya que l'any vagi així, saps? Vull dir, és que és Sí, no sí, sé. sí. Sí, és lamentable. Aquesta gent, next, fora. Al Martí, per exemple, no li agraden. Martí, fora. Hola. Bueno, Martí, No, és broma, next. Em sap greu. I no sé, i ja està, i fins aquí, que cap d'any, i vinga, aviam com ho celebrem aquest any, no? Festa, xerinola, alegria. Bueno, jo com cada any intentaré, Dunia, espero que tu també. Sí, sí. On Jo estàs? borratxo. Estàs al meu costat. A sota. Quines... Feu coses molt rares. No. Però endavant. No, si tu vas estar a punt de fer un cap d'any amb nosaltres, però te fuiste antes. Te'n vas anar un dia abans. Cert. És veritat. Ah, doncs l'haguessis Cert, conegut cert. a la Dunia en persona. Per poc no ens vam veure en persona, eh? Que a tot això portem 2 temporades A tot i això. encara no ens hem vist en persona. No. Això és cert. Visca el Això és Covid. cert. No, és veritat, sí. Que la O sigui, gent hem de dir, pensa, perquè una la complicitat, gent, no sé. clar, perquè la gent ho sàpiga, o sigui, el Pau i jo ens coneixem de sempre, la Dunia i jo fa uns anys que ens coneixem, el Joan Albert i el Pau es coneixen també de fa temps, però jo el Joan Albert no el coneixia, la Dunia no coneixia el Pau i el Joan Albert, bueno, i el primer, Però els estimo com si fossin família. de fet, el primer programa que vam fer, jo el nom de Jo vull Joan tocar-lo. Albert no sabia ni dir-lo. No, normal, però si feia 10 minuts que ens coneixíem. Ja, I la ja. gent em deia, sembla que us coneixeu de fa molt de temps, teniu molta complicitat. I és el que té la professionalitat. Som- Algú està professionals de la entrant a la ràdio. secció Memories? Algú està entrant a la secció Memories, no? Endavant, Memories. Hola, què tal? Benvinguts a la secció Memories, una secció de marca blanca, de la secció de Directotes, de Nadie sabe nada, no passa res. Estem explicant ara una miqueta el que ve a ser doncs, com ens vam conèixer i memòries que tenim, no? Marc, quines memòries tens? Jo me'n recordo una època bona de la nostra vida que... Vale. Doncs, Dúnia, quines memòries tens? La veritat és que jo el dia que vaig conèixer el Marc Guardiola he de dir que realment anava borratxa, anava una mica borratxa i en aquestes que vaig començar a pixar, cosa que es fa il·legal, perquè estava pixant al mig del carrer i es veu que ell em va venir a parlar i jo
clar, estava pixant. I llavors, doncs, el vaig insultar, el vaig començar a insultar. No sé com a dia d'avui encara... No, espera, em va dir... Estàvem els dos pixant, jo també estava pixant i no sé què li estava dient i em va dir, calla, puta! Bueno, endavant. Soc agressiva a vegades. Sí. Endavant. Endavant, Joan I Albert. Joan Albert, les teves memòries? Jo tinc Què recordes? les memòries de Jordi Pujol. Molt bé, doncs fins aquí memòries, la secció que ens aboca al passat en un present per pensar en un futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pau. Boníssima secció. Secció express. A cara perro, com sempre. Joan Albert, què ens portes avui? Doncs avui us vinc a parlar d'un misteri. No farem confinoics, però entrem en el món de la deducció. Comencem amb una nova secció de Futur Incert. Sherlock Jones. Bé, per començar us presentaré els fets d'aquest nou, fascinant i segurament impossible cas per a Sherlock Jones. Us poso un context. Context 1. Com sabeu, és possible que a les nits doncs, a mi em costi dormir, d'acord? Context 2. Jo visc en un bloc de pisos d'aquí de Tarragona, per tant, elemental, deducció time, tinc veïns. Sí. Fins aquí, el context està clar. Aquest seria el context. Ara anem als fets. Fa 2 anys que visc en aquest pis i està molt bé, i tinc 2 gats preciosos i tot és fantàstic. El tema és que poc després d'entrar-hi a viure vaig començar a sentir sorolls al pis de dalt. Bueno, fins aquí. No li vaig donar... Sí, no li vaig donar gaire importància per això. Bueno, una casa nova, la il·lusió i tal. Bueno, més endavant, doncs vaig conèixer a la dona que viu al pis de dalt. Quin misteri, no? Ui, la típica iaia de 80 anys que mou mobles a les 3 de la matinada. I ara estem a 2 mesos de casar-nos. No. El tema està en que aquests sorolls... I així conocía a vuestra madre. Sí, com conocí a vuestra madre. Endavant. Perdó. Puta rebentant-me la secció. Perdó. El tema està que aquests sorolls s'anaven repetint cada nit. En les hores que, com a molt, doncs només s'hauria de sentir una parella jove rebentant de passió les fustes del llit, com aquesta nit a Verdú. El fet és que aquest soroll... Aquest soroll del pis de dalt era, com deia el Marc, de moure mobles. I arribem a la gran pregunta per al fantàstic Sherlock Jones. Per què collons una senyora gran es posa a moure mobles cada nit a la 1 de la matinada? Sí. Jo ho he dit així en plan random. Doncs era així. Per què Potser mobles? Sherlock sóc jo i no tu. Què és perdó. mobles? Sherlock, tu. Què és mobles? Qui és mobles? Qui és? Abans de passar a les respostes, no patiu, sé que ara mateix el misteri us està envaint, però abans de passar a les respostes, coneixem més detalls sobre el cas que ens ajudarà a treure l'entrellat. L'any 1 abans de Covid... Estem parlant de que és conegut. Ja sou amics. Us explico. Si voleu, us ho explico. Sí. Sí, seguim amb la secció. És que m'ho he escrit. Clar. Bueno, l'any 1 abans de Covid van trucar un dia a la porta de casa. Vaig obrir la porta i era la veïna de dalt. Ara segurament doncs, us imagineu una persona pertorbada amb un bat de beisbol ple de sang i el cap del veí que posa música per tota la puta escala doncs, a la mà. Bueno, no era així, tenia un aspecte de persona normal, afable. De senyora afable, no sé, el típic sempre saludava. La veritat és que no sé com va anar. I ara deixeu-me arribar al final perquè sé que això us generarà inquietuds. No sé com va anar, però va insistir en que pugés al seu pis per ensenyar-me no sé què del balcó. En aquell moment no era conscient del perill potencial que vivia. La veïna estava posant a prova a Sherlock Jones. El pis era normal, ¿vale? Era el típic pis de persona gran normal. Tot estava en ordre, molt net, i el més important de tot, no hi havia mobles al passadís, cosa que ja em va fer sospitar. En aquella visita, fins i tot em va deixar tastar unes croquetes que havia fet ella superbones. Un incís. Digues. Qui té mobles al passadís? Tu quins passadissos Bueno, has vist? no ho sé, però si mou mobles a la 1 de la matinada m'imagino jo que tindrà el pis ple... Bueno, anem avançant en la història. Anem avançant. M'estàs dient que vas entrar a casa seva i et va donar substàncies? Bueno, croquetes. Bueno, jo Croquetes. era una senyora amable en aquell moment. Digue-li croquetes. Bueno, després d'això, innocent de mi,
després de que em convidés al seu pis a ensenyar-me no sé què, que em donés unes croquetes, no sé què, tal qual, vaig considerar doncs, que havia establert una relació cordial amb la meva veïna i que començava jo a fer comunitat veïnal més enllà de parlar amb el meu veí xinès que ja vau conèixer la temporada passada. Sí. Així doncs, vaig activar el pla de saludar cordialment quan et creues a la veïna. Tot fins aquí segueix semblant més o menys normal. Jo la vaig començar a saludar al carrer, a la porta d'entrada i fins i tot allò, quan no, pugi vostè per l'ascensor, jo ja vaig per l'escala. Això passava, jo saludava. El tema, el més pertorbador de tot, és que ella va deixar de saludar-me. Ja no sempre saludava. Fins aquí el cas. Repassem els fets, perquè ens fem una idea. Pis nou, 2 gats, veïna que em coneix i que mou mobles a la 1 de la matinada. Un nou cas per a Sherlock Joe. Davant d'aquesta disjuntiva se'n plantegen diferents explicacions. La primera teoria diu que la meva veïna està enganxada al programa de reformes Los Gemelos Scott. Està tan enganxada que a la 1 del matí, quan ja ha deixat de veure tots els capítols repetits possibles a, jo què sé, FDF o alguna merda d'aquestes que ho posen... Divinity, es posa de Kiki de Bad Bunny a tot drap a uns auriculars inalàmbrics nous que s'ha comprat al Black Friday amb cancel·lació de ruïdo i merdes d'aquestes i es posa a reordenar la casa. Cada dia s'aixeca del pis, o sigui, s'aixeca i el pis és diferent, com les escales de Hogwarts, que es van movent cada dia i al final no saps quina has d'agafar si t'estàs cagant i l'únic que et queda és fer Wingardium Leviosa mentre cagues per una finestra. Bueno, sí. La segona teoria és que un dia van a l'Ikea i, clar, no pots sortir allà sense un tràiler ple de mobles nous, un tupper amb mandonguilles i un llapis de fusta. La veïna va arribar a casa, va muntar els mobles i va veure que n'hi havia massa. Ara, per anar a dormir, ha de moure una llibreria Liartorp, una taula a Toolstorp, per arribar al seu llit a Slato. Joder, sembla que parli del draft de la NBA. Bueno, us preguntareu, però, per què ho fa a la 1 de la matinada? Per què la veïna va a dormir tan tard? Doncs perquè deu mirar la tele, que no tot és misteri aquí, Clar. Una tonteria. Bueno, però anem a l'última teoria. La solució real del cas de la veïna i els mobles. Comença el deducció time de l'inimitable detectiu Sherlock Joe. Totes les pistes ens porten cap aquí, al final d'aquest cas tan misteriós. Aparta, inspector Maigret, porto la solució al vostre mal de cap. He descobert la veritat amagada darrere l'afable mirada de la veïna. Ja hem descobert l'impostor a l'Among Us. Tot i escoltar Bad Bunny, o potser per això, clarament és una psicòpata que enganya joves imbècils que es creuen detectius, els assassina i els amaguen el doble fons que té a l'armari. Cada nit en treu un per fer-lo a trossos i la veritat és que li surten unes croquetes boníssimes. I fins aquí. Mare de Déu. Bueno, doncs cas resuelto de Sherlock Joe. Vius amb por? Hòstia, increïble. Plot twist. Home, com no ha de viure amb por? És que... Amb pant de por. Jo us diré que quan truquen a la porta o sé que és algú conegut o no... O Amazon. Bueno, clar, és algú conegut ja. Potser és un paquet amb un dit. I per És com què? una... És una forma de dir-te, eres el siguiente. Bueno, doncs jo vaig a fer la meva secció, que és una secció bastant improvisada, però endavant, anem amb aquesta nova secció que es diu Improvísame, papi. Bueno, amics i amigues, Watchipandi, Grupi, Gang, la clica, ja tu saps. Benvinguts a aquesta nova secció. Volia donar-li un toc de requeton al títol, com el 70% de les meves seccions. I bueno, la secció consisteix en que jo us diré un personatge. Sí, és una mica còpia a una secció que va fer el Pau. Anem a dir-li que és un remix, vale? La secció consisteix que jo us diré un personatge, una acció, i vosaltres heu d'improvisar aquesta acció i el primer que rigui perd. És semblant, vale? El que el Pau, però no és debat. És en plan... dos persones en un bosc, imagina't, vale? Llavors, Dúnia, tu seràs una noia russa que té síndrome de Tourette, però que al dir insults, quan li venen els brots aquests d'insultar, en realitat diu paraules molt catalanes amb accent molt català de poble, vale? Sí? Vale. El síndrome de Tourette és aquest d'insultar. Sí, però dius paraules catalanes, en plan... És que... Jo què sé.
Vale, Tu sí. saps paraula, Sí. xaurremeia i no sé què deies tu, com que vas fer. Bueno, da igual. Joan Albert, tu seràs un capellà que és tiktoker, és molt boomer, o sigui, fa bromes, rotllo, ei, col·leguis i coses així, i té accent cubà perquè a la seva mare li agradaven els puros i el rom bacardí. Llavors, la vostra acció serà que tu, Dúnia, et vols casar amb un chihuahua, perquè és una pija, vale? I el capellà discuteix amb tu perquè ell, bueno, pensa que és pecat i tot el rato. Així que anem amb aquesta escena. Esteu preparats? Comences tu, Dúnia, dient-li que vols casar amb un chihuahua. Vinga, acció! Pues la verdad, yo es que quiero casarme con mi chihuahua. Porque me encanta mi chihuahua. Somos pareja y nos queremos muchísimo. Y la verdad, yo no entiendo por qué tú no quieres mi chihuahua y yo casarnos. Què passa, col·leguis? Donem-nos les mans. No hi pensem, reflexionem en com pot ser que una senyora russa molt boja es vulgui casar amb un chihuahua. Nasti de plàstic. Una pregunta, l'accent cubà on està? Hòstia, m'he perdut amb l'accent cubà. És que no en sé. M'has dit capellà i jo m'he quedat amb això. Soc d'idees ràpides, jo. Hòstia. Seguiu. Bueno, ja he rigut, però... Hòstia puta. Seguiu, Dúnia. La verdad es que yo no entiendo qué problemática hay en que yo me case con mi chihuahua. Mi chihuahua y yo estamos muy enamorados y la verdad es que me encantan las pilotas. No entiendo el por qué no quieres que me case yo con mi chihuahua. Senyora russa, okidoki. He captat el teu missatge. Ja està, la Dúnia ha perdut. Recibido. La Dúnia ha perdut. Okidoki. Brutal. L'ha clavat. Sabia que era el personatge perfecte pel Joan Albert, per les ei, col·leguis. Okidoki. Bueno, Pau, és el nostre torn. Pau, seràs un mallorquí molt tancat, que creu que Mallorca és l'únic espai habitable, o sigui que no hi ha nadie más fuera, que odia el marisc i que odia els joves. Ets una mica afeminat i tot el rato tens com una tos estranya que no et deixa respirar, com molt rara. I jo seré un argentí jove, que és pescador, i té tics nerviosos i trastorn de personalitat múltiple. Llavors, la nostra acció serà que jo, l'argentí, vol pescar al costat de la casa d'aquest mallorquí, que ets tu, i ell enfadat li discuteix per ser jove i perquè li agrada el marisc. Però, al cap d'un rato de discutir, s'enamoren per un detall que tenen en comú, que ja sabem. Vale? Acció! Escolta bé, jove, que no se pot aquí, que de pescar. Che, boludo, ¿qué pasa? Que estoy bien, que no se pot aquí, que tú sabes pescar. ¿Qué che? ¿Qué? Que todo el jovent, ¿cómo está? Está aquí, tío, bien, no le entiendo. No le entiendo, pelotudo. No m'agraden a mi els pilotes, a mi, que els pilotes del que a mi no m'agrada. Bueno, che, boludo, yo no entiendo lo que está diciendo. A mí me suena de algo, tú saliste en el programa de Callejero Viajero, ¿verdad? Que no. Tú eres el mallorquín, eres el mallorquín ese enfadado. ¿Por qué estás Yo tengo una pregunta para usted. ¿A ti te gustan los brazos de moru de chocolate? Boludo, no entendí nada, no entiendo una mierda. ¿Por qué digo? ¿Qué está diciendo? Tan racista. Una pregunta. ¿A ti te gusta Tomeu Peña? ¿Sí? ¿Te gusta Tomeu Peña? ¿Te gusta Tomeu Peña? D'una gatera me vaig casar per cerca manera que va cantar d'una gatera me vaig casar. Che, boludo, me encantaste. Comeme la pija, comemela ya. Bueno, ya está. Ya está.
I per acabar la meva secció, haig d'explicar un somni molt ràpid i llavors ja, Pau, et deixo que tinguis la teva secció ahir patir. És un somni que vaig tenir amb el Pau, que me'l vaig apuntar perquè em va fer molta gràcia, vale? Estàvem el Pau i jo dinant a casa meva, a una terrassa que tinc, i ell va decidir, diu, tio, tiro un plat normal i corrent. I jo, com vas, tal? I agafa el tio, agafa un plat i fot, fum, i el tira com per les altres terrasses, i s'escolta, de fons. Guai, els dos en plan, guau, no sé què, tal. Sí, perdó, volia tirar el plat perquè havia un ocell. Sabia un ocell i volia donar-li amb un plat a l'ocell, vale? Total, que s'escolta com li dona algú. I llavors, sí, es veu que li va donar a la Nairobi de la Casa de Paper, vale? A la cara. Llavors, estem amagats, com en un despatx, en el despatx aquest que tinc jo, estàvem amagats el Pau i jo, i de cop va venir un lluitador de la UFC enorme, entrant per la porta i dient... què ha passat aquí? I em agafa a mi com de... Hola, què tal? Em agafa aquí com de la caputxa, en plan, has sido tu, i el Pau ve tot cagat i li diu, Sam, perdónale. I diu, no ha sido su culpa. Això apropant-se al senyor de UFC, que era un senyor enorme, i susurrar-li a l'orella. I al final el de l'UFC es riu i diu, no passa nada, i se va. I em vaig despertar. Ja està, fins aquí la meva secció. Pau, pots... No sé, volia reviure un somni que em va fer molta gràcia. D'acord. Endavant. Després de les drogues. Vale. Hola, amics. Vale, fotem-li canya a la secció preferida de la Sessió Espacial Internacional. No sé. Benvinguts a la bústia de la merda. Vale, avui us porto uns quants amics i amigues que ens han escrit responent a la pregunta què els treu de polleguera o què us fot molta ràbia, vale? Comencem amb I am the hero of my life, que diu que mossegui un gos rabiós. Aquí el nostre amic ens ha volgut fer la broma de què et fa molta ràbia? Doncs que et mossegui un gos rabiós, perquè li passa la ràbia. Clar. És curiós com canvia la broma si en comptes de ràbia fos sífilis. Vale. @AlexMarcilla 99 diu tu, subnormal. @_lithium diu... Com està el del cafè, no? Sí. Ja. @lithium diu la Hannah Arendt. No sé, alguna cosa va llegir de la Hannah Arendt. Parlava de la llibertat de ser lliures i no sé què més. Doncs jo em prenc la llibertat, de passar de tu. Següent. @Marta Mateu. Que em parin cada dia a la sortida del metro per vendre'm un seguro. Potser, no sé, no m'estranya, potser la culpa és teva per estar a la parada. I, bueno, vendre't un seguro, no sé, normal que vagi ràbia, tothom sap que es diu assegurança. Vale, @Maria Corbi. La meva germana diu, tu, normal que et tagui de polleguera. Sóc el teu germà gran, Fota't. Comparteixo el mateix propòsit que les classes online de la universitat, arruïnar-te la vida. Bé, @gviles14 diu, la policia local incompetent. A veure, és que aquí em sap greu, perquè al ser integrador em costa fotre'm amb gent que té necessitats especials. @Arnau Roga diu, la paraula polleguera. Sembla que vagis a dir un sinònim de tita i m'alegro, però al final res. No sé... A veure, sí, totalment. És un coitus interruptus en tota regla. Com quan t'agafa caca enmig d'una festa o la declaració d'independència a Catalunya. La sensació és la mateixa. @pásame _1 _calo. Diu, puto, Ho sento, no parlo quillo. Paul Martín diu que el volum de la tele no estiga en un número acabat en 5 o en 0. Aquí el nostre amic té tota la raó del món. Treu molt de polleguera quan el volum de la tele no està en 5 o en 0. O això és el que diria un psicòpata. @cool _inquiet. És que no ho sé. Doncs vés a missa. De cop diu, ens torna a escriure i diu cool _inquiet diu que la gent faci soroll menjant. El soroll que fa la gent mentre menja està al mateix nivell d'irritabilitat, aquesta paraula em costa molt, irritabilitat, que quan et desperten les obres pel matí.
La reacció tendeix a ser la mateixa. Tot el teu cap s'apodera d'un pensament únic que és el d'agafar una escopeta i començar a patar caps. Jo mai ho faria, perquè no tinc una escopeta. Arroba Hòstia, quin monzó. Chell.pg Bona referència. Arroba... no tinc una escopeta. Ja, bueno, arroba... Chell.pg diu tenir caca quan tens pressa. I quan tens pressa i no surt, ja apaga i vámonos, diu. Bueno, doncs aquí la nostra amiga sap què és el patir de debò, vale? A mi em passa sovint. I algun cop quan passa, o sigui, algun cop passa quan t'estàs dutxant, saps? I et ve al cap la idea de que si cagues a la dutxa, amb la caca es desfarà amb l'aigua. Spoiler, no passa, vale? No ho fa. I fent referència a la segona part del que ens explica, quan tens pressa, tens la cagalera i no surt, és el súmmum del gafisme, vale? La llei de Murphy en plena acció. Probablement aquesta persona és tan gafe que quan li cau la torrada plena de mantega i marmelada de les mans, no cau del costat de la marmelada i la mantega, sinó que directament l'atropellen. Bueno... I fins aquí la secció amb més merda que... Perdó, i fins aquí la secció amb més merda que el dia que vaig saber que el Flusky del Super 3 preparava les seves ratlles de cocaïna amb el carnet jove. Va ser una decepció. Pensava que se les feia amb el carnet del Club Super 3. I fins aquí. Moltes gràcies. Hòstia puta, moltes gràcies, Pau, per aquesta pedaç de secció de la Pussy a la merda, que sabem que és de les nostres preferides del programa. Nois, noies, chicos, chicas, mujeres, hombres, ens veiem en el pròxim... I viceversa. Ens veiem en el pròxim programa, com ja sabeu, cada diumenge a les 8 del vespre. Seguiu-nos a les nostres xarxes socials, que les teniu aquí baix a la descripció. Suscríbete, que gratis, i dale un like. Ens veiem en el pròxim programa. És molt d'hora, no sé el que dic. Així que una abraçada i fins la setmana que ve. Adeu. Hòstia, com s'ha allargat això? Sí, no? Hem començat no? tard. Crec que hem començat tard. Sí. No? Jo per això he anat pim-pam, perquè No, me cago en Déu. Bé. Curant. El somni del Pau feia una setmana que el tenia guardat. La newsletter la mandamos hoy. ¿Me quieres enviar un último test? Y la Vale, Duni. Entonces, ¿Duni? La newsletter la mandamos hoy. ¿Me quieres enviar No un último après test? Y la Que enviamos. tot el que passa Y el després blog del el programa lunes. Es grava. surt al programa. Sí. Com la persona que hi ha al costat del Pau. Que encara No hi ha no ningú, ha sortit. No, uns Porta. collons. Li estem veient el Porta Pauet. una hora així. A la paret. Sí, ha no sé, perquè a més l'única manera per No és sortir veritat. seria per sota arrossegant-se com així, però l'hauríem vist perquè darrere teu tens un mirall, tio. Això És on va que- passar? A quin programa va passar això? Nena, Mira, l'estic veient. Qui sabeu? està sortint d'aquí sota? Ho esteu... Aviam, aparta. Mira qui li surt. El nabo. Qui és? Ja ho Eh. sembla, eh? És el seu peu. Todo És el peu. meu peu. Oh, el És peu que en peu. És que porto mitjons roses. Mireu. Jo pantalons. Porto uns mitjons que són roses i Oh. tenen, Oh, de plàtan! i tenen plàtans.